Bona tarda a tots i totes. Bé, són les 7 de la tarda del dia 28 d'octubre del 2021. Pràcticament un any i mig des del darrer ple presencial. Per tant, d'entrada crec que hi ha un últim ple que puguem celebrar els plens d'aquesta manera. Puguem veure les cares. Ens hauria agradat que avui també poguéssim començar el ple amb la presència del públic, però hem volgut ser prudents perquè les taules també s'han ampliat perquè els regidors tinguin una distància més àmplia de seguretat i l'espai que queda per la ciutadania doncs queda molt reduït. Intentarem que el proper a veure si podem encabir algú o si es relaxen encara més les condicions sanitàries, doncs puguem ja tenir l'acompanyament del públic en el ple. En qualsevol cas, dir-vos que benvinguts de nou als plens i això, que és un goig poder-lo celebrar d'aquesta manera, ja que crec que tots i totes estem una miqueta farts de les pantalletes i el que té raó de sí dels plens municipals és aquesta proximitat i aquesta presencialitat de tots i totes, d'acord? Per tant, sense més, comencem el ple d'avui i començaríem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Aquí, abans de començar i abans de passar la veu als grups perquè si han de comentar alguna cosa o facin el seu vot, com que és de justícia dir el que es promet i soc un home de paraula i rectifico quan m'equivoco, en el ple del darrer ple, en la part de pregs i preguntes, el senyor Abad va fer una pregunta en relació a una cosa que ell havia preguntat i que ell va dir que ho feia a títol d'interès. Perdoneu, estic buscant l'acte per no equivocar-me una altra vegada. Ho tenia aquí marcat. Pregs i preguntes, aquí. A una de les preguntes, el senyor Abad deia: me interesaría saber si hay alguna novedad al respecto sobre un tema que preguntava de les naus de l'Amargant. Jo li vaig fer la rèplica de que havia interpretat que les seves paraules era que pel seu interès particular i li vaig dir al senyor Abad que si jo ho havia entès malament, que podia ser, perquè ara ho tinc anotat en un acte que diligentment fa la secretària, en aquell moment ho recordava del moment de la seva intervenció i li vaig dir que en el cas que m'hagi equivocat, en el proper ple em demanaré disculpes directament i en públic perquè tothom sàpiga que rectificar és de savis i en tot cas vaig donar la meva paraula i així ho faig. Senyor Abad, rellegint l'acte, vostè va dir me interesaría saber si hay alguna novedad al respecto, no que fos del seu interès particular. Per tant, li demano disculpes i en aquest sentit queda per tancada la polèmica que jo vaig generar. Un segon, deixi'm acabar. A partir d'aquí, ara li donaré la paraula i així com a tota la resta de portaveus perquè facin comentaris si és que a l'acte hi ha alguna cosa que hagi d'esmenar o no i llavors passarem a la votació. Senyor Abad, té la paraula. Sí. El tema está muy claro, o sea, en ningún momento mi intención, o sea, para nada, es personalizar temas públicos del ayuntamiento y como gestor del grupo que estoy, quería manifestarlo así. O sea, mi único interés es que soy parte actora en esta denuncia que se hizo a la Fiscalía en el año, quiero recordar, 2009. Y como tal, como parte actora, siendo regidor de aquella legislatura, 7-11, pues manifiesto mi interés, pero en ningún momento no hay nada personal. De hecho, no tengo ningún conocimiento ni trato directo ni indirecto con nada que toque a los Amargant, para nada. Molt bé. Queda entès? Sí, per supuesto jo que simplement sí, he fet aquest incís perquè vaig comprometre'm en fer-ho, em disculpo públicament en el meu error, per tant, queda aquí tancat el tema. Correcte. I ara sí, passo la veu als diferents grups de si hi ha algun aclariment al respecte de l'acte i si no, doncs passaríem a la votació. Cap problema? No? No? Doncs passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor.
Perfecte. Moltes gràcies a tots i totes. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és la proposta d'aprovació del Pla d'Usos 2022-2026 i sol·licitud d'autorització d'ocupació per l'any 2022. Endavant, Lídia. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el Pla de distribució de serveis i usos de temporada per al període 2022-2026 i la sol·licitud d'autorització de l'ocupació per l'any 2022 en zona de domini públic marítim terrestre i, en el seu cas, en zona de servitud de protecció. Segon, sol·licitar a la Direcció General de Polítiques de Muntanya i del Litoral l'autorització d'ocupació de domini públic marítim terrestre per al 2022 d'acord amb la documentació que s'aprova. Perfecte. Gràcies, Lídia. Doncs ara passaria la paraula a la Gemma, la regidora de Platges, per tal que ens presenti aquest pla d'usos. Endavant, Gemma, tens la paraula. Bé, és un pla d'usos a màxims, tenint en compte que la nostra idea és, a nivell de la platjola, per poc que puguem, intentar posar una escola nàutica, amb la qual allà s'hi ha ficat un canal nàutic. També hem intentat, com a mínim hem posat, després ja veurem com acaba, com a mínim a màxims, la guingueta a nivell de la platjola, i també l'abalisament per protecció dels cormorans a la zona de Morer. Si teniu alguna pregunta? Gràcies, Gemma. Sí. Algun dubte? Sí, Àlex? només és una... Gràcies, Gemma. És referent justament a la base nàutica a la zona de la platjola, que ja ens sembla que ojalà es pogués i fos una zona en la que es pugui posar una base nàutica. La nostra pregunta és referent a... Això està previst de cara al període 2022-2026 i ara mateix ja a la zona de platjola encara hi ha per retirar tot el que hi havia anteriorment. Llavors, quina previsió hi ha de retirada de tot el que hi ha ara mateix? I per altra banda, és just darrere de la zona de la platjola, la zona del que és la via del tren està com molt desprotegida per la gent que hi passa. Ara mateix no hi passa molta gent, però en el cas que ja hi vagi una base nàutica, el número de nanos que correran per aquella zona s'incrementarà bastant. Llavors, si es té previst parlar amb Adif, en aquest cas, perquè aquella zona quedi molt més protegida, perquè ara mateix accedeixes directament a la via del tren. Gràcies. Sí, si em permets, Gemma, contestaré jo. El tema de la platjola, com bé sabeu, Àlex i tots els regidors, no és un tema que depengui directament de nosaltres. Com sabeu, allò és de demarcació de costes de l'Estado. Nosaltres ja hem reclamat en un parell d'ocasions i ho seguirem fent a l'estat lamentable en què es troba i que, per tant, sisplau, actuïn com és de justícia, que han d'actuar perquè és seu, ells tenen la titularitat d'aquella instal·lació i ho seguirem reclamant fins que ens en cansem. Però també som conscients que arribarà un punt de degradació tal que segurament ens veurem obligats a fer-ho, perquè tindrà un efecte directament a la platja que sí que és responsabilitat nostra. També us he de dir, trobo totalment injust que les arques municipals, els diners de tots els sampolencs i les sampolenques, s'hagin de destinar a enderrocar una cosa que no ens pertoca. Però, evidentment, arribat el moment i per responsabilitat, ho farem. Un calendari no us el puc donar. Ojalà fos demà passat. Ojalà demà passat tingués la trucada dels senyors de demarcació de costes i em diguessin «tengo presupuesto», i ens ho tiressin demà passat. Ojalà. Ens donaria molta... Ens faria molta il·lusió perquè, a més, ens facilitaria les coses precisament amb el que comentava la Gemma de poder implantar una base nàutica. S'obriria un ventall molt més ampli de possibilitats. Per tant, evidentment ho farem quan sigui un tema de risc per la gent i si abans aconseguim que ho faci qui ho ha de fer, doncs crec que en podem estar tots molt satisfets, no aquest govern, sinó tots els veïns i veïnes de Sant Pol. En quant al tema que deies de la perillositat de la via,
està clar, segurament el moment en què comenci a agafar més forma l'emplaçament definitiu, si és allà de la base nàutica, s'haurà de tenir en compte tot això. I, evidentment, haurem de tenir converses amb Adif, amb demarcació de costes i amb costes de la Generalitat, perquè és un espai que no és directament competència nostra i, per tant, haurem de parlar amb molta gent i, possiblement, i ja m'avanço, amb vosaltres, per què no? Amb els grups, si també voleu formar part i teniu també les ganes de que realment Sant Pol tingui una base nàutica, tots n'hem de ser partícips. Per tant, té tot el sentit del món el que dius, Àlex, el que passa que, evidentment, ara sobre la taula no hi ha la solució de què s'hi farà ni què s'hi pot fer, precisament pel que tu deies, perquè és d'Adif, i haurem de parlar amb Adif i molt, i crec que és el que ens tocarà fer en el seu moment. D'acord? Està? Algun dubte més per part dels grups? No? Doncs, si us sembla, passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Ai, perdó. Gràcies. Doncs passem al tercer punt, que és la declaració de compatibilitat del senyor Xavier Palacios Gubau. Primer, autoritzar el senyor Xavier Palacios Gubau, enginyer, funcionari interí per programa, adscrit a l'àrea de serveis territorials d'aquest Ajuntament, la compatibilitat per l'exercici professional com a enginyer tècnic industrial i enginyer tècnic de telecomunicació i les tasques i competències que se n'esdevenen i en són habituals al sector de l'enginyeria i elaboració d'instal·lacions. Segon, en cap cas, l'autorització suposarà modificació de la jornada de treball i horari del lloc de treball que resulta afectat, condicionant-se l'autorització de compatibilitat al seu estricte compliment. Tercer, els serveis prestats en el segon lloc, càrrec o activitat, no es computaran a l'efecte de trienis ni de drets passius. Quart, l'acompliment del segon lloc de treball no podrà menyscabar en cap cas el deure de l'assistència al lloc de treball, ni suposar endarreriment, negligència o descuit en l'acompliment dels mateixos. Les corresponents mancances seran qualificades i sancionades conforme a la legislació aplicable, quedant automàticament revocada l'autorització o reconeixement de compatibilitat si en la resolució corresponent es qualifica de falta greu o molt greu. Cinquè, el senyor Xavier Palacios Gubau està obligat a posar en coneixement d'aquest Ajuntament qualsevol modificació que es produeixi en les condicions de la segona activitat declarada. Sisè, comunicar el present acord al registre de personal. Setè, notificar el present acord a la part interessada. Perfecte. Gràcies, Lídia. Bé, aquí poc més a explicar, senzillament. És un tràmit que s'ha de passar per ple, aquesta declaració de compatibilitat d'un treballador municipal, que vist els informes i l'explicació que ja ha fet la secretària, en principi no hi ha d'haver cap problema perquè aquesta persona tingui aquesta compatibilitat i pugui realitzar altres activitats a part de la municipal. Per tant, si no hi ha cap dubte ni cap aclariment, passaríem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Perfecte, gràcies. Doncs passem al quart punt, que té semblança amb el que acabem d'aprovar, que és la declaració de compatibilitat de la senyora Emma Olats Àmbit. Primer, autoritzar la senyora Emma Olats Àmbit, tècnica auxiliar d'esports, adscrita a l'àrea d'esports d'aquest Ajuntament, la compatibilitat per l'exercici professional com a entrenadora d'atletisme. Segon, en cap cas l'autorització suposarà modificació de la jornada de treball i horari del lloc de treball que resulta afectat. Sí, hi ha un error aquí en el primer punt que diu per l'exercici professional com a entrenadora d'atletisme i no és aquesta la compatibilitat que ella demana, sinó que demana una segona activitat com a monitora. Per tant, demano l'esmena d'aquest primer punt, que serà com a monitora i no com a entrenadora d'atletisme. Sí, monitora aquí, Sí. Tira endavant. Monitora de menjador, perdó. Per tant, la compatibilitat és per aquesta segona activitat de monitora de menjador.
Segon, en cap cas l'autorització suposarà modificació de la jornada de treball i horari del segon lloc del lloc de treball que resulta afectat, condicionant-se a l'autorització de compatibilitat al seu estricte compliment. Tercer, els serveis prestats en el segon lloc, càrrec o activitat no es computaran a l'efecte de triennis ni de drets passius. Quart, l'acompliment del segon lloc de treball no podrà menyscabar en cap cas el deure de l'assistència al lloc de treball ni suposar endarreriment, negligència o descuit en l'acompliment dels mateixos. Les corresponents mancances seran qualificades i sancionades conforme a la legislació aplicable, quedant automàticament revocada l'autorització o reconeixement de compatibilitat si en la resolució corresponent es qualifica de falta greu o molt greu. Cinquè, la senyora Emma Olast Àmbit està obligada a posar en coneixement d'aquest Ajuntament qualsevol modificació que es produeixi en les condicions de la segona activitat declarada. Sisè, comunicar el present acord al registre de personal. Setè, notificar el present acord a la interessada. Perfecte, gràcies, Lídia. Doncs bé, és el cas similar al que hem votat en el punt anterior d'una altra treballadora de la casa i que en principi està correcte per poder fer aquesta compatibilitat. Així que, sense més, passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Molt bé, moltes gràcies. Passem ara al cinquè punt de l'ordre del dia, que és la ratificació de nous membres del Consell de la Vila. Es proposa al ple de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar el següent acord. Primer, ratificar el nomenament com a membres del Consell de la Vila a les persones i en la representació que seguidament s'indica. Per les entitats i col·lectius del poble, David García Frau com a representant del Club Nàutic Sant Pol de Mar. Albert Avió Rojo com a representant de l'agrupament Escolta el Nus. Jan Ramírez Ruiz com a representant de l'Associació Esportiva d'Orientació de Sant Pol de Mar. Carme Vila Rovira com a representant d'Òmnium La Vallalta. Pere Terrides Dalmau com a representant de la colla de geganters de Sant Pol de Mar. Albert Gómez Reverter com a representant del Club Bàsquet Sant Pol 07. Ricard Ibernon com a representant de l'entitat Amics de les Arts. Segon, comunicar aquest acord a les persones interessades. Tercer, publicar aquest acord al web municipal i als canals d'informació de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar. Gràcies, Lídia. Doncs ara passaria la paraula a en David, el regidor de Participació. David, tens la paraula. Abans, fer una prèvia. Com a CUP donem suport a la vaga d'interins que s'ha fet avui al sector públic per denunciar la temporalitat que hi ha en aquest sector, que està un 30%, quan hauria de ser un 8%, i contra el Real Decret Licetazo, que se'n diu que pretén l'ERO més gran de la història de Catalunya, acomiadant molts servidors públics sense tenir en compte el seu bagatge o experiència acumulada. Dit això, portem a ratificació nous membres d'entitats del Consell de la Vila. Com sabeu, no hi ha un termini per apuntar-se, encara segurament hi haurà més entitats, com a mínim una més, que s'apuntin, i la primera reunió serà el dia 30, aquest dissabte, la primera reunió del Consell de la Vila, que se celebrarà aquí en aquesta mateixa sala. Gràcies, David. Doncs bé, si hi ha algun dubte, algun aclariment? No? Doncs... Sí? L'Associació Esportiva d'Orientació és una cosa nova? Precisament tinc ganes de conèixer aquesta persona per saber l'activitat que executen. Tinc ganes de conèixer en Jan per saber més d'aquesta associació. Ells s'han apuntat en el registre. D'acord. Molt bé, doncs, si us sembla, passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem al sisè punt de l'ordre del dia, que és la moció pel pagament dels impostos estatals a l'Agència Tributària de Catalunya. Per explicar la moció i per llegir la part dispositiva passo la paraula al regidor de Seguretat i de Participació, David. És una moció que presentem els grups polítics de la CUP, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i Junts per Sant Pol.
perquè l'Ajuntament de Sant Pol pagui els impostos estatals a l'Agència Tributària de Catalunya. Llegiré la part dispositiva perquè la moció és prou llarga, quedarà a l'acte de la sessió. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Sí? Primer, el ple de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar considera que la forma més directa de pagament dels impostos estatals és a través de l'Agència Tributària de Catalunya. I per aquest motiu, i d'acord amb l'obligació dels òrgans administratius d'actuar sota els principis d'eficiència, requereix a l'alcalde o òrgan en qui delegui que practiqui el pagament de tots els impostos estatals a través de l'ATC. Segon, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que incrementi els recursos de l'ATC per tal que pugui afrontar amb condicions el repte de ser la principal administració recaptadora d'impostos a Catalunya. Tercer, animar la resta d'ajuntaments de Catalunya a fer el pagament de tots els impostos estatals a través de l'ATC. Quart, trametre un certificat d'aquest acord als departaments de Presidència i de Vicepresidència de la Generalitat de Catalunya i a l'ATC, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència i a l'Assemblea Nacional Catalana. Perfecte. Gràcies, David. Doncs bé, ara passaria la paraula als diferents grups per si volen afegir qualsevol comentari i per passar a la votació. D'acord? David, sí, vosaltres? He llegit la moció. Ara ja com a grup polític de la CUP, aquesta moció és arran d'una campanya que està fent l'Assemblea Nacional Catalana, que es diu Fem sobirania fiscal, que significa pagar els impostos estatals habitualment recaptats per la Hisenda espanyola a l'Agència Tributària de Catalunya. Qualsevol persona física o jurídica que pagui les taxes a la Hisenda espanyola pot fer-ho, és completament legal i pot pagar aquests diners directament a l'Agència Tributària de Catalunya, que després aquesta agència ja transmet a l'Estat. Actualment la Generalitat tan sols recapta el 5,3% d'impostos que paguem els catalans i les catalanes, que bàsicament són aquells propis de la Generalitat, com els grans establiments comercials, habitatges buits, actius no productius, i aquells cedits per l'Estat espanyol, com successions, patrimoni, actes jurídics documentats, etc. Fer sobirania fiscal també significa empènyer el govern de la Generalitat a enfortir l'Agència Tributària de Catalunya perquè gestioni un volum superior de recaptació i d'informació tributària i d'aquesta manera també contribuïm a forjar unes de les eines imprescindibles per avançar cap a una república catalana independent. Per avançar cap a la independència de Catalunya hem d'enfortir aquestes institucions. Després del cop del 155, la sobirania fiscal és una acció que ens permetrà anar prenent poder a l'administració espanyola i atorgar-li a la catalana. Per això des de la CUP animem a totes les persones, assalariades, sindicats, empreses, autònoms, partits polítics i administracions públiques a apoderar el govern de la Generalitat perquè tingui el control de la major part possible de la recaptació d'impostos que paguem els catalans i les catalanes. Perfecte, gràcies, David. Albert, tens la paraula. Per part nostra ja ens sentim bastant representats amb l'explicació que ha fet en David. És un petit tràmit, una petita passa més que pot tenir una petita estructura d'estat, que ara com ara ens l'haurem de pagar com a petit hobby, perquè tot això no ens reportarà cap ingrés, ens reportarà un cost, però és interessant que aquest cost es vehiculi a través del que és una petita construcció que en un futur de ben segur ens ha de servir, que és tenir la nostra pròpia hisenda, tal com l'entenem. Quan parlem de l'hisenda espanyola, la nostra pròpia estructura administrativa capaç de gestionar els tributs de tots els catalans. Perfecte, gràcies. Àlex? Res, només bàsicament que subscrivim el que ha dit en aquest cas en David i després a continuació també en l'Albert. Ens hi sumarem. Gràcies. Josep? Enric, algun comentari? Sí. Esta moción no es legal. Ningún ayuntamiento puede pagar los impuestos estatales a un tercero. En este caso, si se procediera así, será la propia agencia estatal, la AEAT, la que reclamará este pago a los ayuntamientos y no la agencia catalana. Aprobar esta moción va en contra de la regulación actual. El PSC no apoyará ninguna medida que fomente la insumisión fiscal. Vale recordar que con anterioridad
aquí en Cataluña, algunos pocos empresarios y autónomos, incautos ellos, optaron por esta postura y ahora se encuentran que es la propia AEAT la que le reclama con atrasos este pastizal. Nada más. Molt bé, gràcies, senyor Abat. Doncs passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. En contra. Molt bé, doncs moltes gràcies. Passem al 7è punt de l'ordre del dia d'avui, que són assumptes urgents. Tenim un assumpte urgent que primer passaríem a votació el fet d'incorporar-lo. Aquest assumpte és una moció relacionada amb la sentència que anul·la el mètode de determinació de la base imposable de l'impost de les plusvàlues municipals. Sabeu que ahir, ja no sé quin dia, ahir o abans d'ahir, ja va sortir la notícia. És un cop important als ajuntaments, no només al nostre, sinó a tots els ajuntaments i en el municipalisme sencer, i per tant un problema greu que se'n genera en els ajuntaments de tot el país, ja no només Catalunya, també d'Espanya. Uns deures que s'havien d'haver fet, que no s'han fet i que al final ho ha decidit el Tribunal Constitucional i té unes conseqüències molt greus pels ajuntaments. Aleshores, primer de tot votaríem la urgència d'incorporar aquesta moció en el ple d'avui. Per tant, passaríem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. Quería manifestar sobre... Un segon, senyor Abat. Seguim el procediment. Ara donaré la paraula. Vale. Ara votem la incorporació. Correcto, muy bien, sí, a favor. Perfecte, doncs ja està. Ara tinc la paraula jo, no la té vostè. Ja li dono la paraula. Perfecte, doncs gràcies. Incorporem en el ple i ara passaré a llegir la moció i després de la moció donaré paraula als grups perquè facin els seus comentaris al respecte. D'acord? No em voldria equivocar, en tot cas, si m'equivoco, rectifico. S'adhereixen a aquesta moció els grups d'Esquerra Republicana, la CUP, Junts per Catalunya i Junts per Sant Pol. El senyor Abat, adherir-se no s'hi adhereix. Si no he entès malament el correu que m'ha fet arribar. Perdó. Que no s'hi adhereix. Vostè farà la votació que pertoqui, però no s'adhereix a la moció. Sí, le he enviado un correo. Sí, és que no, per això li deia, no em quedava clar en el correu si s'adheria o no. S'adhereix. Sí, por supuesto. Perfecte, ja està. Está claro el correo, que me adhiero a la moción. Si quieres se lo leo. No fa falta. No. Jo de vegades també tinc certes limitacions. Potser no ho he entès bé. Per tant, tots els grups d'aquest consistori s'adhereixen a la moció que ara passaré a llegir. L'anunci del Tribunal Constitucional conforme estima les qüestions d'inconstitucionalitat número 4433-2020, anul·lant diversos apartats de l'article 107 de la Llei d'Hisendes Locals. Comportaria a la pràctica la supressió de l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana, la plusvàlua. La sentència ho argumenta pel fet que s'empra un mètode objectiu de determinació de la base imposable que pressuposa que sempre es produeix un increment de valor dels terrenys només pel simple pas dels anys, sense considerar si realment s'ha produït aquest increment ni la quantia real d'aquest. Per tant, el que es posa en qüestió novament no és l'impost com a tal, sinó el mètode de càlcul emprat per determinar la base imposable. I aquí sí entenem que la responsabilitat d'haver arribat a aquesta situació és única i exclusivament del govern de l'Estat, en la mesura que no va abordar la reforma legislativa que instava a fer el propi TC en l'anterior sentència de l'any 2017, amb l'objectiu de corregir els supòsits en què es liquidava l'impost sense existir un increment real de valor dels terrenys. En una situació idèntica, la Diputació Foral de Guipúscoa, que disposa de llei d'hisendes locals pròpia sustentada en el règim foral, va adequar el mètode de càlcul de l'impost en tan sols 2 mesos, evitant així arribar a la situació en què es troben ara tots els ajuntaments subjectes al règim comú. La plusvàlua és un impost d'aplicació potestativa que actualment tenen incorporat la gran majoria d'ajuntaments i que forma part indestriable del model de finançament local, contribuint a assolir la suficiència financera necessària per atendre el conjunt de competències municipals. Amb les dades de la liquidació 2019, els ajuntaments catalans van ingressar 590 milions d'euros d'aquest impost,
2.675 milions al conjunt de l'Estat, arribant a representar, en alguns casos, més del 10% del pressupost municipal. En un moment en què els ajuntaments centren els esforços en la recuperació econòmica i es troben immersos en l'elaboració dels pressupostos per al 2022, la pèrdua dels ingressos provinents d'una figura tributària tan cabdal com la plusvàlua desmuntaria totes les previsions pressupostàries i obligaria a emprendre retallades precisament quan la pròpia Comissió Europea defensa que el que calen són polítiques expansives. És particularment greu si considerem que l'actual situació es genera a causa de la inacció de l'Estat, que en 4 anys ha estat incapaç d'adequar la normativa del tribut. Davant aquesta situació, l'Estat ha d'adoptar d'urgència els mecanismes necessaris per dotar de plena seguretat jurídica la liquidació de la plusvàlua, garantint que no es pugui generar l'obligació quan efectivament no s'ha produït un increment de valor i evitant que en cap cas la base imposable resultant acabi sent superior a l'increment real del valor. Per tot l'exposat, prenem els següents acords. Primer, reprovar la inacció i deixadesa de funcions dels successius governs de l'Estat que han estat incapaços d'adequar el mètode de càlcul de l'impost als requeriments que feia la sentència del Tribunal Constitucional i a les pròpies demandes que van fer les entitats municipalistes, amb la Federació de Municipis i l'Associació Catalana de Municipis al capdavant. Segon, exigir al govern de l'Estat que s'adeqüi d'urgència per via Real Decreto Ley la metodologia de càlcul de la base imposable per tal de dotar de plena seguretat jurídica la liquidació de l'impost. Tercer, instar a la creació d'un fons extraordinari per compensar la pèrdua d'ingressos que ocasioni aquesta sentència sobre les finances municipals mentre no entri en vigor el nou mètode de determinació de la base imposable. Quart, instar a la creació d'uns fons permanents de compensació en favor dels ajuntaments per la reducció d'ingressos que generi el nou mètode de determinació de la base imposable, en compliment dels principis de suficiència financera. I cinquè, comunicar aquests acords a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, al Govern de la Generalitat de Catalunya i al Govern de l'Estat. Bé, aquesta és la moció i ara sí que passo la paraula als portaveus dels diferents grups perquè facin les seves aportacions. Albert? Bé, es farà estrany perquè ara veurem portaveus municipals de l'Ajuntament de Sant Pol dient que ja està bé, que hi ha hagut una sentència del Tribunal Constitucional que està bé. S'ha de reconèixer, està bé. És trist que hagi hagut de ser el Tribunal Constitucional el que posés fre al que tots sabem era un fet injust, un fet imposable injust, que és pagar sobre pèrdues. Els fets imposables en fiscalitat sempre són sobre beneficis. Aquí ja s'havia pervertit el sistema fins a l'extrem en què la gent pagava impostos sobre pèrdues, sobre minusvàlues. Per tant, hem de celebrar-ho, que això s'hagi acabat. El problema és que, clar, quan això s'acaba amb una sentència del Tribunal Constitucional, vol dir que ara mateix tots els tributs de plusvàlua, fins i tot els que estaven ben calculats, queden suspesos. I a més, en certa manera, pot ser que hi hagi alguna certa complicació en què hi haurà fets imposables que també de manera retroactiva s'hauran de retornar. Amb la qual es fa a hores d'ara molt difícil saber quines seran les conseqüències en el tancament del 21 i en el pressupost del 22. D'aquí que un dels punts de la moció el que demana és un fons de compensació per aquest fet concret, que és el fet que ens han perjudicat canviant les regles del joc a mig partit. La mateixa moció el que també demana és que es compensi de manera permanent el fet que, com que s'haurà de canviar la fórmula, els ajuntaments ja no recaptarem mai més el que recaptàvem. I es dona una situació molt semblant a quan es va suprimir els IAEs de les empreses de facturació inferior a 1 milió d'euros, que l'Estat el que va fer és, a través de transferència corrent, compensar el fet que va eliminar l'impost. És evident que necessitem que se'ns compensi, perquè si aquest impost canvia la fórmula i baixa la recaptació, com que és un ingrés corrent, els ajuntaments normalment en despesa corrent ja la tenim compromesa. La peculiaritat, a més, de Sant Pol, que aquest any ens hem d'afrontar a la baixada de l'IBI de l'autopista, només ens faltava això per acabar de fer una bona festa. En qualsevol cas, estic content de veure que
Tots els grups s'han adherit a la moció que presenta Esquerra, doncs per fet que s'aprovarà a favor, donar-vos les gràcies. Gràcies, Albert. David o Isabel, no sé qui... Sí? Doncs Isabel, teniu la paraula. Disculpes, endavant, Àlex. Trem mascareta. Davant la sentència del Tribunal Constitucional anul·lant apartats de la llei reguladora d'hisendes locals de 2004 en què es regula l'impost que grava per venda, donació o herència d'un habitatge i que recapten els ajuntaments, conegut com a plusvàlua, al món local de Junts per Catalunya no podem fer altra cosa que mostrar el total rebuig a aquesta decisió. No entrem ara mateix a valorar la idoneïtat o no d'aquest impost, que en alguns dels seus aspectes podem arribar a considerar injust, tal com comentava en aquest cas l'Albert, que subscric 100% les seves paraules, però que és un element cabdal del finançament municipal. La sentència no té en compte que molts ajuntaments ja tenen bonificacions per tal de pal·liar els efectes negatius que té aquest impost per persones i famílies que subjectes a l'impost i que no obtenen una plusvàlua efectiva. La decisió del Tribunal Constitucional suposa una estocada molt important per als ens locals, especialment en un moment en què s'han vist molt afectats per haver de fer front a la crisi socioeconòmica i sanitària derivada de la Covid-19. En aquest sentit, necessitem una resposta immediata i efectiva del govern espanyol, perquè s'estan liquidant plusvàlues del tram final del 2021 i aprovant els pressupostos de l'any 2022. Els ajuntaments han de disposar d'un fons compensatori per la previsible disminució dels ingressos que provocarà aquesta sentència. Posem de manifest la manca de no disposar d'una llei pròpia. La llei vigent espanyola ens ofega i dona molt poc marge a l'autonomia local. Per aquest motiu es fa palès la necessitat de disposar d'una llei d'hisendes locals catalana que tingui en compte les realitats territorials en quant a estructura i dimensions territorials. Gràcies. Gràcies, Àlex. Ara sí, tens la paraula, l'Isabel. Bona tarda a tots. Subscriure completament tant els arguments presentats per al grup d'Esquerra com també els del grup de Junts per Cat, sobretot amb la necessitat d'incidir en què estem totalment d'acord en que el que cal és incidir en poder disposar d'una llei d'hisendes tributària, una llei d'hisendes pròpia. Aquest seria el camí que realment hem de recórrer, perquè si no, en aquesta situació, malgrat la sentència està pendent de publicació i cal veure com es desplega i només parlem en aquest cas d'intentar un nou mètode de càlcul, no podem deixar de posar una mica en dubte de quina és la veritable intencionalitat d'aquestes sentències al Tribunal Constitucional. Vull dir, a mi m'agradaria afegir que potser el que hauríem de posar en dubte és si realment el que el Tribunal Constitucional i l'Estat espanyol el que vol aconseguir és cancel·lar aquest impost, cancel·lar la possibilitat d'una recaptació per part dels ajuntaments que fins ara, més o millor o pitjor gestionada amb bonificacions o sense, injusta o més justa o menys, ha suposat formar part de l'autonomia que els ajuntaments necessitem per tenir suficiència financera i poder donar resposta a les necessitats dels ciutadans. Dit això, per nosaltres, posem en dubte realment la intencionalitat d'aquesta sentència. Creiem que en el marc en el que estem no deixa de ser de donar continuïtat a l'ofensiva, en aquest cas de l'estat espanyol recentralitzador, i caldrà veure com es desplega i quines dificultats tenim per seguir recaptant aquest impost. Dit això, vull dir, sí, la intencionalitat realment fos la d'arribar a cancel·lar aquesta possibilitat de recaptar aquest impost, no deixa de ser una mesura més de seguir continuant beneficiant qui més tenen. Vull dir, si s'arribés a cancel·lar aquest impost, no deixaria de ser que estaríem beneficiant, en aquest cas, els grans tenidors d'habitatges, els fons voltors d'inversió i aquells que especulen amb les propietats, amb els habitatges, amb les propietats i que, per tant, estaríem deixant segurament oblidant quin és el dret bàsic a l'habitatge i a la propietat. Ens sumem totalment en aquest cas als arguments dels altres grups municipals, però no volem deixar d'incidir a quina probablement deu ser la intenció de l'estat espanyol amb la seva ofensiva recentralitzadora.
Per tant, votarem a favor, per descomptat. Gràcies. Gràcies, Isabel. Josep, endavant, tens la paraula. No? D'acord. Doncs, senyor Abad, té la paraula. Sí, sin entrar a valorar intenciones, evidentemente es un verdadero problema para las corporaciones locales porque eso representa la plusvalía, representa unos ingresos importantes y, dadas las circunstancias, va a ser una estocada. Evidentemente, sin culpabilizar al Estado de este tema, nosotros, el grupo, votará a favor porque entendemos que és una injustícia. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots els grups. És un plaer que hi hagi aquest consens amb aquestes mocions, per tant passem a la votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Perfecte, moltes gràcies. Doncs passem al proper punt, que són pregs i preguntes. No hi ha preguntes per escrit dels grups i abans de passar a les preguntes en veu sí que passaria la paraula a la Isabel i al David perquè donin resposta a preguntes que van quedar pendents de l'anterior ple. D'acord? Endavant. Aviam, en l'anterior ple i segons consta en l'acte va quedar una pregunta per part meva, en aquest cas d'urbanisme, per poder contestar i era en relació a la pregunta que fèieu. Era la pregunta que fèieu, si no m'equivoco, de com s'havien redireccionat, en aquest cas, els fons provinents de les meses de concertació 2015-2019 de la Diputació de Barcelona. Sí que consta en l'acte que vaig comprometre'm a donar l'explicació per escrit, feu-vos-la arribar, en aquest cas la documentació ja referia que era un expedient que no tenia en aquell cas present, però crec que per l'explicació que s'ha de donar creiem més idoni poder-ho explicar en aquest cas verbalment en el transcurs del ple. Aviam, per posar una mica en situació, les meses de concertació 2015-2019 són els ajuts que la Diputació donava en aquell període, s'anomenaven així els ajuts a les inversions que es donaven per al mandat, en aquest cas el mandat de 4 anys. En el seu moment, l'anterior govern va fer una sol·licitud a la Diputació de Barcelona per tal de... Vosaltres formulàveu la pregunta en relació als fons per acondicionar el solar, en aquest cas que s'havia de destinar a l'anterior projecte de l'Institut, però per el que em consta, vull dir, els fons es van demanar per poder executar l'expropiació del solar de l'Institut. Ho dic perquè consta la documentació i volia fer-ne explícit. El mandat anterior va acabar a data 15 de juny de 2019 i el termini per preassignar aquests fons que no s'havien executat finalitzava, en aquest cas, si no recordo malament, a data 30 de juny. Això vol dir que el nou equip de govern, quan es va incorporar, el primer que es va trobar era haver de respondre a com reassignar, i s'esgotava el termini d'immediat, a com reassignar uns fons que parlaven d'un ajut o una execució d'una obra que s'hauria d'haver fet el 2016, com era l'expropiació dels terrenys. Dit això, el que es va tenir en consideració era tenir en compte totes aquelles inversions que poguessin pertànyer al nou mandat que s'haguessin executat en el 2019 i, per tant, el que es va sol·licitar va ser redireccionar els ajuts i poder justificar la despesa de 3 obres que ja s'estaven executant en el 2019, com era l'obra de connexió, en aquest cas del clavegueram del Farell. L'altre seria les obres de rehabilitació de l'Avinguda Doctor Forés i l'altre és el camí d'accés al baixador a la platja de la Murtra. Vull dir, aquests són els 3 projectes. Puc donar-vos el detall de les quanties que en aquest cas es van sol·licitar, però que la suma de les 3 suposava l'execució d'una despesa d'inversió igual de 400.000 euros, igual com la que s'havia sol·licitat el 2016 per l'expropiació dels terrenys.
Dit això, vull dir, sí que voldria comentar aquestes despeses d'inversió tenien un termini màxim per justificar-se, que era 30 de març del 2020. Hem de dir, i sí que vull posar en context, el 30 de març del 2020 era passat al Glòria, en plena excepcionalitat d'inici de pandèmia, i a banda, en aquell moment ja teníem baixes significatives en el personal, com era la de la cap d'àrea, en aquest cas de serveis tècnics. Això va suposar que en aquell moment es van dilatar els terminis per incidència de la pandèmia, però sí que és veritat que no es van interpretar bé els terminis de justificació, i això vol dir que quan es va voler presentar la justificació d'aquestes inversions estaven fora de termini, en aquest cas per una mala interpretació dels terminis en compliment de la dilatació dels terminis que va haver-hi en el període de Covid. Es van fer tots els tràmits en Diputació per intentar, perquè la justificació de la despesa i la inversió estava feta, però sí que és veritat que s'ha de dir que durant aquest any 2020, en aquest nou mandat, Diputació aplica uns objectius de qualitat, vull dir que hi ha unes bases reguladores, s'han donat tota una sèrie de novetats precisament en aquell any d'excepcionalitat com era el 2020, i es van malinterpretar els terminis de justificació. Això vol dir que no es va anar a termini la justificació. Dit això, es va tenir totes les converses en Diputació per veure com es podia solventar aquesta errada de procediment. No hi havia possibilitat de solventar-ho, però el que sí que s'ha aconseguit és que ja canviàvem de mandat, per tant ara ja estem en un altre mandat, ara el que abans eren les meses de concertació ara s'anomenen el Pla General d'Inversions, i el que sí que se'ns va aconseguir en aquest cas amb Diputació és que la dotació que un municipi com Sant Pol hauria tingut en situació normal, vull dir, si ho comparem amb els municipis de la mateixa envergadura, per al Pla General d'Inversions hauria estat oscil·lant sobre uns 350.000, 380.000 euros, i sí que és veritat que la dotació que en aquest cas disposa l'Ajuntament de Sant Pol en el marc del Pla General d'Inversió és d'un total de 618.000 euros. És una manera, en aquest cas, de poder solventar aquell error important de procediment que no cal posar en dubte, vull dir que sens dubte, malgrat pugui tenir l'explicació de l'excepcionalitat, de les baixes de personal, és una errada important, però que no s'ha de tornar ni molt menys a produir. S'explica, però ni molt menys s'ha de tornar a produir, i el que s'ha fet a més és posar els instruments de control i per tal que aquests errors de procediment no es tornin a donar. En relació a això, dir que pel que fa ja en el mandat actual i el Pla General d'Inversions disposàvem de dues línies. Una era de fons incondicionals d'inversió per un total de 123.000 euros. A hores d'ara ja ha estat justificat, per tant ja es podrà rebre l'ingrés, el compromís d'ingrés ja hi és. I pel que fa a la línia 1, que són les possibilitats dels projectes d'inversions, en aquest cas estem parlant que per part de l'Ajuntament estem parlant que la línia 1 es disposarà de 494.750 euros i escaig, i que es dedicaran a complementar, per una banda, la subvenció atorgada del PUOS per les obres de la xarxa de clavegueram de Torrent a Roser, que s'iniciaran en breu, i per l'altra banda, en pressupost en principi d'inversions de l'any vinent, es dedicarien a l'execució, es justificaria amb les obres, en aquest cas de plataforma única de Consolat de Mar, que en breu disposarem ja del projecte executiu, es podrà fer la seva aprovació inicial, i això permetrà que en principi, si la situació pressupostària i econòmica del municipi ho permet, la intenció seria poder-lo executar a partir de l'any vinent.
dit això, vull dir, podeu fer les preguntes que creieu oportunes. Fem rèplica en aquesta pregunta que havíeu fet i després passaríem a la que quedava pendent del David. No és una pregunta, és només una reflexió. O sigui, ara donem les gràcies per l'explicació i crec que ha quedat molt clar quins han estat els motius i quina ha estat la situació. Va enganxar just el Covid perquè va començar l'etapa d'excepcionalitat, em sembla que el dia 12 de març, i llavors en aquests 18 dies les coses potser eren una mica difícils de gestionar i si s'havia deixat una mica que aquests 15 dies s'havia de fer, doncs va passar això. Ara bé, el tema, des del meu punt de vista, som un govern que des de bon inici ha parlat i parla de ser transparent, de comunicar. Hem hagut de fer la pregunta al ple un any i pico després per saber que aquests 400.000 euros, malauradament, primer els ha hagut d'assumir el que és el municipi i després, ja sigui en el següent termini, la Diputació s'aconsegueix que en lloc de 350 a 380.000 euros es recuperaran al voltant de 200.000 euros a través de permetre que hi hagin més fons. Agrairíem que aquesta informació s'expliqués tal com heu fet ara, perquè no us estem atacant per aquest motiu, ho podem entendre, el que va passar, però crec que s'ha de ser més transparent d'inici. Fins aquí. Perfecte, gràcies, Àlex. David, et passo la paraula. Tenies una pregunta pendent, oi? Sí? Vale. Endavant. Sí, tinc la pregunta sobre la despesa de la campanya de civisme, que em vaig deixar de respondre. Disseny, producció, compra de les estructures, no s'han llogat, s'han comprat, i el muntatge, 3.442 euros amb 45 cèntims. Perfecte, gràcies. Doncs ara sí que passaríem al torn de preguntes per la part dels grups. Junts per Catalunya, si teniu preguntes és el vostre torn. Tenim 6 preguntes. Primera pregunta. Quins camins està previst arreglar amb la subvenció de la Diputació? Serà prioritari arreglar el camí de Can Tiril, que està en molt mal estat? Segona pregunta. A la zona del carrer Consolat de Mar, a la zona de roques entre la via del tren i la platja han crescut moltes canyes. Es té intenció de retirar-les? Tercera pregunta. Ahir, dia 27 d'octubre, va finalitzar el termini per la presentació d'ofertes per a la licitació del projecte i construcció de l'Institut. Quantes empreses finalment han presentat oferta? Quarta pregunta. Actualment estan en exposició pública el projecte d'urbanització dels Tins i el projecte bàsic d'aparcament municipal del sector dels Tins. Tenim un parell de preguntes al respecte. En el projecte d'urbanització hi ha la caràtula de l'amidament i el pressupost, però després no hi consta en el projecte penjat a la web ni l'amidament ni el pressupost. Quin és el cost previst d'urbanitzar el sector? I qui assumirà el cost d'urbanitzar el sector i de construir l'aparcament municipal per 30 vehicles i 4 motos? El futur promotor o l'Ajuntament? Cinquena. Qui s'encarrega actualment de l'enllumenat públic, ja que des del mes de juliol no funciona la llum del pont de ferro? Sisena i última pregunta. Quina previsió hi ha de resoldre la problemàtica actual d'haver d'utilitzar la cuba per buidar el sistema de sanejament al Farell? Està relacionat amb el que comentaves. Bueno, la teníem prevista, sí. Ara ja sabem una mica la resposta. No t'he entès. Què deies? No, dic que la pregunta aquesta del Farell, que ha explicat en part que redireccionava cap a 3 obres i una d'elles era la connexió del clavegueram del Farell. Llavors, la pregunta que està lligada amb el que... Perfecte. Si no m'equivoco, l'enllumenat és l'Albert i la resta, Isabel? Aquelles que tinguem la informació per contestar, evidentment. Per tant, si vols, Albert
Et passo la paraula per contestar el tema de l'enllumenat. L'enllumenat, la gestió de l'enllumenat no el tenim concedit via concurs a gestió externa. El fem nosaltres des de la brigada i des de l'enginyeria de serveis tècnics. El que sí ens passa és que no hi ha cap sistema de telegestió. Llavors, quan hi ha un llum espatllat, ens hem d'esperar a que la policia ens ho denunciï o que un veí ens enviï una instància o que nosaltres ens en donem compte o com molt bé ara hem dit això, prenem nota per reparar-la. Ja està pressupostat del pressupost de l'any passat la renovació de quadres d'enllumenat per poder fer un sistema de telegestió que sigui propi amb un software lliure, que no haguem de dependre sempre d'aquelles dues empreses que després acaben fent coses estranyes. Serà telegestió pura i simple, senzilla, que des d'un quadre de comandament es pugui veure si hi ha una bombeta fosa o una fuga de corrent. Ara ho fem com a l'antiga usança. Quan ho veiem o algun veí ens avisa, anem i reparem. Sí, una que referia a un tema al Consolat de Mar, a la zona de la rocalla de la via, no? Que hi ha canyes. A veure, en principi tot allò és Adif qui ha de fer la neteja. I el que sí que s'ha fet en moltes ocasions, amb el contracte que tenim de manteniment de platges, doncs es fa una neteja. Pel que sigui, aquest any o no s'ha fet o s'ha fet menys freqüent. En principi és d'Adif, és el que hauria de fer-ho. La rocalla forma part de l'àmbit de la seva competència i sí que des de l'Ajuntament, quan hi ha una situació molt flagrant que pugui ser un risc, un perill, el que sigui, es fa. Podem intentar, com encara tenim, no sé si encara amb el contracte de neteja de platges s'ha acabat, perquè és per temporada d'estiu, si hi ha la possibilitat pressupostària d'intentar fer una neteja, no en aquest tros, sinó és cert que a la rocalla de l'Andana hi ha herbes, però en teoria ho haurien de fer ells. Nosaltres ho fem una miqueta per tenir-ho més ordenat. Per tant, si hi ha la possibilitat pressupostàriament de poder fer una endreçada en aquest tros de canyer, que ara no sé ubicar-lo exactament, però sí que per aquí davant també hi ha algun tros que hi ha una planta més gran que una altra, doncs si hi ha la possibilitat pressupostària i de recursos per fer-ho, doncs li farem una passada. I la resta crec que, Isabel, si tens la informació, les podem contestar. Sí, contestaré. Pel que fa a la primera pregunta, quins camins estan previstos, us donaré el detall perquè ara no ho recordo. Vull dir, no tinc present ara quina és la sol·licitud de subvenció i per què estava previst. Per tant, en el proper ple us ho comento. Pel que fa a la licitació de l'institut, vull dir, queda pendent en aquest cas, doncs, si no tinc mal entès, crec que s'han presentat dues empreses i per tant ara el que està, doncs, i estem molt contents, per tant, perquè les ofertes en principi sembla que són correctes, però cal ara que l'òrgan de contractació emeti l'informe d'adjudicació. Si no m'equivoco, crec que demà hi ha l'obertura d'apliques, dels sobres, per tant, i sí, confirmo que són dues ofertes que han arribat. Vull dir que tan bon punt hi hagi l'obertura, donarem més detall, vull dir, el proper ple es pot donar. Pel que fa a l'urbanització dels tins, si no he entès malament, demanàveu, comentàveu que no estava penjat, està penjat parcialment el projecte? Vull dir... Perdó, Sí. Sí que està penjat, El que dic és que en un dels projectes, que és en aquest cas el de urbanització, el d'urbanització, no hi consta el pressupost. Així com en l'altre sí que posa el que costaria construir el pàrquing, que està valorat més o menys en 500.000 euros més IVA, el que és l'altre projecte, hi ha la caràtula dins del projecte d'amidament i pressupost, però després no hi consta. Llavors no sabem quina previsió de... En aquest cas ho verificarem i si cal comentar alguna cosa en el proper ple ho comentem i ho explicitem. I em sembla que no hi ha més preguntes. La de la Cuba. Perdó, sobre aquest tema preguntava també si la urbanització i la construcció del pàrquing l'assumirà el promotor
que ho faci privat o si ho farà l'Ajuntament, perquè l'aparcament, pel que hem vist, és un aparcament municipal. Llavors era per... En aquest cas, tal com deia el Pla de Millora Urbana, aprovat el 2006, si no recordo malament, no? Qui s'ha de fer càrrec, si no m'equivoco, és en aquest cas el promotor. Vull dir, i ni pel que fa a l'urbanització tampoc ha de suposar cap despesa per l'Ajuntament. De tota manera, vull dir, més detall, vull dir, us ho puc donar amb més temps. Perdó, Albert. Sí. Acabeu les respostes i llavors jo puc interactuar o ja que en aquest cas hem entrat... No, ja està. En queda alguna? Sí, no, però em refereixo... No, nosaltres ja hem donat resposta, sí. Tens dret a rèplica. És per aquest tema, perquè després Sí, tens dret a rèplica, Àlex. No vull saltar res. No, tens dret a rèplica. No pensava que em quedava alguna pendent i que em sembla que les he contestat totes. Sí, no. No, a la del Farell i a la de la Cuba. Sí. Perdó, doncs jo he entès que... Però és perquè estàvem amb aquest tema en concret. Doncs fes la rèplica d'aquest tema, contesta a la Cuba... D'acord. Hem vist en el projecte, parlo en el cas d'assumir-ho el promotor, que és el que ara m'ho comentat. Hem vist en el projecte que es preveu la construcció de 4 edificis de planta baixa més 2, que implicaran la construcció, pel que hem vist en els plànols, de 27 habitatges i d'una zona d'aparcament pels habitatges que constaria 2 plantes soterrades sota els edificis. És a dir, hi haurà, per un costat, la zona d'aparcament municipal, hi haurà la plaça a sobre, després hi haurà la zona d'edificis i a sota el pàrquing amb 2 plantes pels habitants dels pisos. Llavors, la meva pregunta primera és: s'ha valorat abans d'aprovar el Pla de Millora Urbana i la proposta d'aparcament municipal la viabilitat del projecte pel promotor que ho vulgui tirar endavant? Bé, des del nostre punt de vista, aquesta proposta no la veiem massa viable econòmicament per cap promotor. El cost de construir 3.500 metres quadrats aproximadament de sostre, un aparcament de 2 plantes d'aproximadament 2.300 metres quadrats, urbanitzar el sector, que no sabem el cost perquè no ens constava en el projecte, i construir la zona d'aparcament que està valorat en 500.000 euros aproximadament, veiem totalment inviable. Podreu recuperar amb la comercialització de 27 habitatges i la venda dels pàrquings pertinents. Comentar-ho perquè no és un tema que no ens agradi el projecte, perquè el projecte el veiem la mar de bé, ja te'l firmo ara mateix. El problema que veiem és que el cost de construir això i el que recuperaràs amb la venda d'aquests pisos, que són bastant petits en alguns casos, pel que veien els plànols, ho veiem difícil. Gràcies. Jo faria un matís. Estem parlant d'un projecte d'una promotora privada. Vull dir que en aquest cas que obeeix a un planejament, un pla de millora urbana que en el seu moment es va aprovar i que, per tant, els paràmetres tot urbanístics, en aquest cas, no s'ha pogut incidir en absolut. El que s'ha hagut de vetllar amb la llicència és que es complissin aquests paràmetres, però vull dir que estem parlant d'una iniciativa privada. I pel que fa, en aquest cas, a la viabilitat de l'aparcament, amb els paràmetres urbanístics i les que jugàvem, el que és la gestió en si del possible aquest aparcament municipal, de la gestió encara no se n'ha parlat de forma, sí que pot haver-hi sí que es té en compte sí que es pot tenir clar una idea de com podria anar, però en cap moment estem parlant encara de la gestió d'aquests aparcaments. Està clar que el que està clar que probablement per un aparcament de rotació econòmicament aviat estan fetes les viabilitats. És difícil que per un aparcament de rotació sigui viable, però les modalitats en aquest cas de gestió de l'aparcament no estan encara sobre la taula. Puc fer l'última? Sí. Ara sí que és l'última. Quan parlava de viabilitat de l'aparcament municipal no em referia internament, em refereixo a nivell de construir-ho per part de qui l'hagi de construir. O sigui, jo entenc que quan es fa un pla de millora urbana, ja sé que es va fer l'any 2007, i ara s'aprova un projecte,
l'Ajuntament ha de veure que compleixi amb tota la normativa, però també ha de veure que si ha d'haver-hi un aparcament municipal, que si es vol fer una plaça dalt, que si es vol fer tot allò, ha de ser viable pel promotor, perquè és que si no, si numèricament allò és inviable, d'aquí 5 anys o d'aquí 10 o d'aquí 15 seguirem parlant que aquella zona s'ha aprovat un projecte però ja està per construir. Ho dic perquè es porta més de 10 anys amb la zona dels Tins tal com està, per experiència pròpia del sector en el que treballa, amb familiars, gent que conec, han arribat projectes, però sempre s'ha dit que aquest projecte, tots els promotors que han intentat en el seu moment fer alguna cosa allà, han vist que amb aquest pla de millora urbana és totalment inviable. Ho plantejo des del punt de vista que potser el que s'ha de fer és valorar com s'ha de poder fer perquè allò encaixi dins del que necessita el poble, però sigui viable poder-ho fer. Aquesta és l'aportació. Aviam, entenc perfectament el que estàs dient, però jo no oblidaria, vull dir, sí que hi ha hagut molts projectes d'inversió en aquest solar, vull dir, sí que és veritat que és un solar molt rellevant, és l'últim que tenim dintre del cas, però no deixa de ser que ha plantejat i que ha sol·licitat la llicència és qui té la titularitat, és el propietari d'aquest solar. Per tant, que estem parlant d'un fons d'inversió. Estem parlant d'un fons d'inversió, vull dir, si ells presenten la llicència i saben que aquesta llicència té un termini per poder-se executar, vull pensar que ells sí que han analitzat la inversió. De tota manera, això, que sigui viable o no econòmicament, l'Ajuntament té la competència d'atorgar la llicència que s'ajusti a uns paràmetres i més enllà d'això, sí. Perfecte. Crec que quedava pendent la de les cuves del Farell. No la tinc gens present, la cuba del Farell, ja ho veieu, vull dir, perquè a més la tenia al darrere de la fulla. En aquest cas, vull dir, que es faci servir la cuba no és res més, vull dir, perquè falta una part encara de connexió amb el que seria les bombes de la illa C. Vull dir, si s'ha fet servir la cuba en algun moment és perquè hi ha hagut en algun moment ha calgut, abans no s'acabi d'instal·lar i fer la connexió total, que s'hagi hagut d'utilitzar, però no perquè encara, en principi això ha de quedar resolt el més aviat possible. Perfecte, gràcies. Josep, tens la paraula si tens preguntes a fer. Moltes gràcies. A veure, ja s'ha fet l'estudi policial per veure com es pot regular el trànsit, l'entrada i la sortida del pàrquing de l'Hort del Quimet Villar. Els espais dels partits, que sabem que s'està treballant per donar-nos un espai per fer les reunions, si encara no està disponible el que l'Ajuntament té previst, podem fer servir, ja que l'Arturo, com fèiem abans, demanant hora. Després, els pisos de Cantovella, que ara ja funcionen, ja n'hi ha gent que està visquent, n'hi havia un avantprojecte, un projecte, no ho recordo, que n'hi havia un pas de peatonal a la carretera i un semàfor. Com està el tema? Perquè ara serà molt més perillós perquè la gent no sé per on creuarà, no sé per on donarà la volta. Si ha de pujar per al camí de Cantolletes, també en aquest pla estava previst arranjar el camí. Com està el tema? Després, ho vaig dir l'altre dia, i ho torno a repetir perquè aquest matí a les 7:13 exactament estava al camí de les escombraries una altra vegada recollint els contenidors en el carrer 11 de setembre, ocupant, evidentment, els dos carrils. No sé si la solució seria posar una ratlla groga en el costat esquerre perquè allí no aparqués ningú i així es pogués passar, o bé que es posés una mica més cap allà, diguéssim cap a la porta de dalt del cementiri, i deixés passar circular, perquè s'ha format una cola i, a més, tothom tocant la bocina a les 7:15 del matí, que jo crec que això no està bé. I després un prec.
El Parc dels Gegants, ja sabem que és de sauló, que quan plou això i plou fort queda molt malmès, però gairebé sempre després d'unes pluges fortes passava una planadora, un camió, no sé, i ho arreglava. Això des de les últimes de fa 15 o 20 dies no s'ha arreglat i els nens s'han caigut. Jo ho he vist, personalment ho he vist, que cauen perquè està molt malmès. Per allà passen molta gent amb els cotxers dels nens petits que van a la llar d'infant, molta gent en bicicleta i la veritat és que està molt malament. Si abans es feia, per què no es torna a fer? I crec que ja estic. Moltes gràcies. Gràcies, Josep. Estic pendent, no sé si el regidor li ha facilitat informació al cap de la policia. Jo vaig parlar la darrera vegada amb aquest ple, vaig tornar-li a demanar al cap de la policia que m'informés quan tinguessin la solució. No m'ho ha traslladat, potser la llei no me l'ha traslladat, li tornaré a insistir, però crec recordar que allà el que s'estava proposant fer i que no està tancat, perquè tinc que parlar amb ell, doncs quin tipus de senyalització posar, quin tipus de... Inclús, això sí que vaig parlar amb ell, el que passa que no tinc la solució definitiva, posar algun tipus d'element que impedeixi el gir a l'esquerra, a la dreta, perdó. Abans hi havia unes pilones vermelles que s'han fet malbé i es van acabar de trencar o treure, no ho sé, i estic pendent que em doni la solució definitiva. Tornaré a insistir al cap de la policia perquè tan aviat ho tingui. De fet, estan incomplint perquè sí que n'hi ha una senyal obligatòria cap a baix. Per tant, el que et dona la volta ho està fent malament. Però és que a part entren per l'altre costat on està el pas de peatons perquè allà no n'hi ha res que s'ho impedeixi. Llavors, esclar, entren per un costat, surten cap aquí... Si no vaig errat, en la zona on hi ha el pas, que de fet s'ha agreujat en el moment que es va fer el pas elevat, que ara queda a l'alçada de la vorera, hi ha restes també d'una pilona d'aquestes vermelles que segurament havia estat col·locada amb aquesta intenció. Disculpes, Josep, no tinc encara la resposta. Jo en aquests temes no em vull avançar a donar una solució perquè no sóc jo qui ho ha de fer, són els tècnics i en aquest cas és la policia i li tornaré a reclamar perquè igual ho té sobre la taula i jo no ho sé, però en tot cas li tornaré a reclamar. A la següent, sí, la setmana que ve tinc previst un industrial per posar uns vinils i tal i qual de l'equipament que us deia per poder fer-ne ús. Jo espero que en 2 setmanes estigui totalment disponible per fer-lo servir, d'acord? En qualsevol cas, el que deies tu, que l'Arturo, si algun grup municipal necessita una sala per fer una reunió, evidentment està obert sempre que hi hagi disponibilitat quan es demani. Per això no hi ha cap problema, ho podeu fer. I l'equipament, ja tenim demanats un aparell de wifi perquè us pugueu connectar, també es col·locaran, ja us ho avanço, us col·locaran unes guixetes perquè els grups tindreu cadascun una guixeta per si voleu deixar-hi allà material o el que sigui. Són petites, tampoc deixeu allà tota la vostra documentació, però també se us facilitarà un armari d'aquest tipus, posarem unes taules i cadires perquè podeu fer les reunions. També la intenció era posar un pany electrònic perquè hagués amb contrasenya, però això de moment no ho farem el mètode tradicional amb clau, ja us informarem de la manera de demanar-ho, però s'ha demorat molt més del que a mi m'hauria agradat i de totes maneres espero que en un parell de setmanes ja pugueu fer ús. I en qualsevol cas, si teniu aquesta urgència, sapigueu que l'espai de Cal Arturo el podeu demanar als grups per fer assemblees al grup local. D'acord? Bé, ens hi trobem tots, El grup municipal d'Esquerra, quan es vol reunir, també fem la petició i si està ocupat, està ocupat. Intentem buscar les opcions. Les altres dues de Can Tovella, Isabel, sí? Si vols contestar tu. I el camí de l'11 de setembre, el tema de les escombraries, també passo la paraula. Pel que fa al camió de la brossa, vull dir, s'està mirant realment de com solucionar-ho, inclús s'ha posat sobre la taula possibilitat de canvis d'horaris perquè no suposi una congestió a la sortida a la primera hora del matí,
No és fàcil, però ho aconseguirem. De totes maneres, si no és possible un canvi d'horari o un canvi de ruta, el suggeriment que fas de poder... Curiosament, passa des d'aquí potser 2 o 3 mesos cap aquí. Abans no passava mai aquest horari. No sé si han canviat l'horari. No, l'horari no. El que sí que s'han ampliat són serveis. Això suposa que realment la ruta s'ha pogut veure modificada. Mirarem que no, perquè realment, és veritat, suposa una congestió, en aquest cas a la sortida del soterrani, diguéssim, de la sortida dels Garrofers, important. Vull dir, ho estem mirant i ho tenim en compte per solucionar-ho. Si no, les aportacions que fas de poder adequar o acondicionar una zona per poder... El que passa que això sí que s'hauria de parlar, en aquest cas també mobilitat, perquè suposaria pèrdua de places d'aparcament en aquella zona, però trobarem una solució. Està pendent, anotat i pendent. Sí, encara no li podem fer I pel que la pregunta sobre els pisos, en aquest cas de Cantovella 2, sí, el projecte d'urbanització sí que suposava l'urbanització de la part de davant i contemplava que allà hi pugui haver-hi un pas de vianants i un semàfor. Vull dir, en aquest moment la redacció del projecte del semàfor s'està ara s'està preparant, vull dir, entenem que és una inversió que si no hi ha novetat, si no m'equivoco hauria d'anar en el pressupost de l'any vinent, el semàfor en si, la instal·lació del semàfor, però el projecte d'urbanització sí que ho contempla. Pel que comentaves del camí de Cantolleta sí que no estava dintre del projecte d'urbanització, però sí que entenem que un cop s'ordeni aquella zona, el camí de Cantolletes és la segona fase i per tant s'ha de condicionar, perquè sí que és veritat que molta gent la utilitza de manera natural per baixar de la zona dels Garrofers i anar a la Nacional, i això s'ha de resoldre. Que això guanyarà, diguéssim, tota la seguretat es guanyarà amb el pas de vianants i el semàfor, però igualment tot aquell accés que la gent ha anat també una mica condicionant, a banda de l'ús s'ha de reacondicionar. Queda una pregunta per part de la neteja. Albert, del Parc dels Gegants, suposo que és la sorra dels vorals. Jo he pres nota com a prec. Ser prou d'aquesta manera. De fet, algú de la brigada estava escombrant tot el saló que cau, que estaria imposat que allà seria ple, estava ple de sorra i hi havia una bassa que no l'havia pogut, el dia següent ja s'havia esvaït, però estava la brigada traient manualment la sorra, la que havia caigut de la vorera per l'asfalt. El que és tot el parc, la part aquella que baixa de les escales i de la rampa, tots són vidrietes com la portada. Perfecte, gràcies. Doncs torna el senyor Abad, si té alguna pregunta. No? Doncs acabaria la sessió plenària d'avui. No acabem perquè ara tenim preguntes que ens ha fet arribar als ciutadans a través del formulari d'internet. Són 2 preguntes, que una va adreçada, passo la paraula a la regidora d'Equitat perquè la contesti. La tens, Anna? Val. I l'altra que va adreçada a l'Albert Font com a responsable de serveis municipals. Quan estiguis preparada, doncs Anna, tens la paraula. Perdó. Bon vespre. De fet, aquesta pregunta va adreçada a la regidoria d'Educació, però com que fa referència a un projecte d'equitat, la responc jo. Diu així: com a col·lectiu feminista del poble ens preguntàvem com s'aplicarà i en quins terminis de temps el pla de coeducació pensat per a les nostres escoles i institut. Se'ns ha informat que aquest pla ha estat aprovat, però volem saber exactament com i quan serà la seva aplicació, ja que entenem que per als partits del govern és una prioritat l'educació en perspectiva de gènere com una base de les
com una de les bases fonamentals per lluitar contra el masclisme. És per això que ens agradaria que la regidora d'Educació ens informés en què consisteix aquest pla i també quines altres accions s'estan duent a terme per incloure el feminisme en la vida educativa del poble. Seguirem atentes al desenvolupament d'aquest pla de coeducació que considerem indispensable. El pla de coeducació es va engegar l'any passat a la llar d'infants. És un acompanyament per part d'una entitat que es diu Coeducació. Ens hem emmirallat amb altres municipis que han fet aquest mateix pla i consisteix en una sèrie d'accions de formació i d'acompanyament en els centres escolars i ampliable a accions comunitàries que poden anar a la biblioteca, a les entitats esportives, a les entitats culturals, etc. Es va fer la primera part, es va decidir començar per la base, perquè pensem que és fonamental començar per baix, i aquest curs passat es va fer la llar d'infants. Properament es penjarà a la web municipal un resum una mica dels resultats i de la valoració que en fan l'equip de la llar d'infants, que és molt positiva. Aleshores, aquest curs 21-22 es farà la diagnosi a l'Escola Sant Pau i sessions de formació amb el claustre. Es seguirà fent sessions d'acompanyament o de supervisió a l'escola Bressol, perquè el fet d'implementar aquest pla de coeducació també genera dubtes i pot generar nous reptes, i també es faran activitats comunitàries a la biblioteca. Per cert, ja hi ha un treball conjunt entre la biblioteca i la llar d'infants arrel d'aquest pla de coeducació, i a final de curs, en principi, presentarem més resultats. Ara s'han presentat, o es presentaran, es penjaran els de la llar d'infants i a final de curs els que on s'hagi arribat a primària. Per tant, em sembla que queda respost. Perfecte, gràcies, Anna. I la darrera pregunta dona resposta a l'Albert. El senyor Pablo Armellini ens pregunta: bona nit, per no perdre el costum. Voldria saber per què fan servir una màquina de netejar que fa més de 60 decibèl·lis de soroll. Em refereixo a la mitjana. És com tenir-la dins de casa. Gràcies. Pues les màquines, és com els catalanes hacen coses, les màquines fan soroll. És obvi que a mi m'encantaria tenir-les totes elèctriques, com ja tenim uns quants bufadors que ho són, i a mesura que es vagi renovant el parc d'aquestes màquines mirarem que siguin més silencioses, però estem parlant d'inversions molt importants. Aquestes màquines no valen 4 duros, valen molts cèntims i s'ha d'esgotar la seva vida útil, encara que facin soroll. Si m'arriba la informació concreta de quina és la màquina i quin és l'horari, quin és el domicili i si es pot millorar de no molestar els veïns, nosaltres sempre estem per millorar la qualitat de vida de la gent. De fet, els bufadors ja es van canviar els horaris al cap de setmana perquè la gent se'ns queixava amb raó que començàvem a netejar molt d'hora. Això es va canviar, si es pot canviar es canvia, però necessito una mica més d'informació. Gràcies. Perfecte, doncs ara sí que donem per acabada la sessió plenària d'avui. Moltes gràcies a tots i totes i ens veiem al ple del mes de novembre. Bona nit a tothom.